La regidoria de Joventut de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant organitzarà del 6 al 12 d'agost un seguit d'activitats amb motiu de la Setmana de la Joventut Solidària. Així, les activitats començaran dilluns amb una sessió de ioga a la plaça Coll de Balaguer a les 7 de la tarda i la venda de crispetes al cinema d'estrena de Cala Torre de Vandellòs a les 10 de la nit. Dimarts hi haurà un esmorzar solidari a la zona esportiva de l'Hospitalet i dimecres un berenar solidari a l'espectacle d'animació que hi haurà a la plaça de l'Almadrava a 7:45 de la tarda. Dijous a la Masia de Castelló també tindrà lloc un altre esmorzar solidari i a la tarda una gincana amb el seu punt d'inici a la plaça Catalunya. Un taller d'astronomia en família serà l'activitat de divendres a les 9 de la nit a la platja de l'Arenal i durant el cap de setmana hi haurà una sessió de Laser Tag dissabte a les 11 del matí a la plaça Coll de Balaguer i diumenge el tercer aperitiu solidari Tamari Guitanga a la plaça de la Marina. El dia 12, que és el dia de la clausura, que és el dia internacional de la joventut, per això acabem el dia 12, per intentar també que no es lliguin amb les festes, és l'últim dia, que li diem el dia de l'aperitiu solidari. Aquest dia estarem tot el dia a la plaça Marina, farem diferents aperitius i farem activitats, farem també música en viu i la veritat és que estarem allà tot el dia. Es tracta, en definitiva, de buscar la participació de la joventut del municipi en activitats de caire social i solidari. Cada any ens anem engrescant en més coses, no? Perquè la veritat és que els joves van responent, no? Tenim una borsa de voluntaris en la que s'adhereixen molts joves d'aquí del municipi i la veritat és que ens ajuden molt i estan sempre engrescats a poder fer coses voluntàries. De fet, durant tot l'any, ara ja fa un par d'anys que ens ajuden, per exemple, en el parc de Nadal, si hem de muntar algun event, volen venir a ajudar-nos. La veritat és que estem molt agraïts en la resposta que tenen els joves. I nosaltres, la nostra intenció és que facin xarxa, no?, social, que s'involucrin amb la societat, que mirin de millorar-la també, no?, perquè hem de tenir també el punt de vista d'ells i que sobretot pues, agafin ells pues, independència i que agafin el valor de que són persones que poden fer coses, no? Llavors també empoderar-los en aquest sentit, no? Els diners recaptats durant la Setmana de la Joventut Solidària aniran en benefici de l'Associació Nen del municipi, de familiars i amics de nens i nenes malalts de neuroblastoma.